Avui anem a fer una excursió amb aquest catamarà. Girar la vela, no? La vela aquí. Ja està. La gràcia d'aquest lloc és que si et canses del teu hotel te'n vas a anar a un altre. N'hem buscat una amb piscina. Aquest té molt bona tinta, aquest bungalow. Molt guai. Jerry es diu. I ja veieu, tenim una piscina per nosaltres. I hem mirat molt bé. Preus europeus absolutament. Plats de 8 euros. Però molt bé. Solets, solets. I la platja allà al fons. Molt, molt guai. Mola la Maria Baixa per anar a passejar. Hem trobat unes petxines superxules de colors. Una cosa molt important, si veniu en aquesta època, a partir de les pluges acaben al maig, a partir de juny, finals de juny, que és ara, clar, aquí és hivern. I la gràcia és que no fa calor. O sigui que si us agraden les destinacions de platja, però no us agrada passar calor, és bastant ideal. Una temperatura de 26-29 graus màxima. Fa ventet, així que és superagradable. No hem passat xafogó ni calor cap dia. O sigui que, a diferència de sud-est asiàtic o Carib, en aquesta època de l'any que fa molta, molta, molta calor, aquí no. Xuleta? Sí. Pues que em sigui gran. És que ja ets gran, no? Més gran. Més gran encara? Sí. I mentrestant què fem? No sé. Ah. Mola perquè jo m'imaginava un Zanzíbar ple de resorts, hotelazos, no? Que hi deu ser, aquesta zona. Però aquí on estem nosaltres, com veieu, està ple de locals. I tal. De fet, just al darrere de per on hem entrat, són cases. Han vingut una colla de nens, han portat la seva pilota, han marcat una àrea i una porteria i han dit, jugueu amb nosaltres. I aquí estan. Crec que no hi ha millor camp de futbol al món, Para! Molt bé! Han posat una norma que és que no es pot xutar dins de l'àrea. Ells han fet aquesta àrea i aquestes són les seves normes. Així són els nostres matins. Molt slow. Doncs tot el dia descalços. Som-hi! Els esmorzars sempre porten un plat de fruita. Aquesta voradora de mango, Llavors sempre ens porten uns cistellets amb pa, croissants horrorosos, són sussos, i un platet amb un pancake, una crep, i un platet amb una mica de Nutella, el bocat, allò de papaya que és papaya o no sé, sobre amarg, i això blanc és com una cosa amarget. El cafè horrorós, però horrorós. Ja ens porten els sucs. D'això en diuen cloud egg, que és com un merengue d'ou amb una torrada amb el bocat. I llavors d'aquí mengem, sobretot, ous fregits amb salsitxes i la torrada amb el bocat. Vaig ensenyar-vos com ho fem perquè l'Elna es mengi les pastilles de la malària.
Ja l'he triturat. Sota. Que no li quedi ni un grumoll, perquè llavors nota el gust i ho detecta. Ara li esparceixo a la torrada. I ara agafo la Nutella i li poso per sobre. Sí, Ja estem marxant. Mamà, Amb un què? jo ahir com vaig anar de colònia, Sí, ahir. vaig tenir un penjador per penjar la motxilla. Ah, sí? Tenia un penjador cada un per penjar la motxilla? Tots. Que guai! Tots tenien. Molt bé. Som a la terminal de vols interns. Fa por, I ara agafem un vol directe a Arusha, que és la part continental. Amb aquest ara ens portaran en bus fins a l'avió. I en una horeta haurem arribat. Aviam, quins seients tenim en aquest avió? Ell pot seure a qualsevol lloc. Primer que arriba, primer que seu.